Hola a tots i totes i benvinguts i benvingudes al curs de xinès en llengua catalana. Avui, seguint amb les estructures adverbials que estem estudiant últimament pel nivell A2 de xinès, per l'examen HSK, estudiarem primer de tot l'adverbi hai. Hai. Hai vol dir a més o també. D'acord? A més o també. És molt fàcil d'utilitzar. Normalment està estructurat en dues frases. La primera, una coma, i la segona frase. Anem a veure com funciona. Jo puc dir ta, ella, ta, yo, iga, didi, hai yo, iga, mei mei. Ta, yo, iga, didi, coma, hai yo, iga, mei mei. Què estic dient? Ta, yo, iga, didi és ella, ta, ella, yo, té, iga, didi, un germà petit. Posem una coma i seguim amb l'explicació. Hai yo també té, o a més té, lliga mei mei, una germana petita. Recordem, Didi, germà petit, mei mei, germana petita. Recordeu com era germà gran i germana gran? Germà gran era Gege i germana gran era Gege. D'acord? Molt bé, continuem amb aquesta mena d'adverbi, que és hai. Per exemple, jo puc dir 我想吃冰淇淋。我想吃冰淇淋。还想吃汉堡。还想吃汉堡。Què estic dient? Primera frase. 我想吃冰淇淋。jo, xiang, m'agrada, chi, menjar, pinxilin, gelat, coma. Hai xiang, a més, m'agrada, o també m'agrada, hai xiang, chi, hanpao. Hanpao, què era hanpao? Hamburguesa. D'acord? Molt bé, Recordeu, aquest adverbi vol dir bàsicament a més o també. D'acord? Últim exemple. Per exemple, el dia del meu aniversari, el dia de l'aniversari de meu o d'algú. Jo puc dir 生日的时候，生日的时候，我们会吃蛋糕。Repeteixo. 生日的时候，我们还吃蛋糕。Perdó, dangao. Dangao. D'acord? Dangao és pastís. Anem a poc a poc amb aquesta frase. 生日的时候，生日, aniversari. De时候és quan sigui, quan sigui en el moment de, no? I si jo dic 生日的时候, puc dir quan sigui el meu aniversari. Si jo digués 小的时候, jo estic dient quan era petit, però estic dient 生日的时候, quan sigui el meu aniversari, woman, tu, en aquest cas woman, hai chi, a més, menjarem o també menjarem dangao, pastís. D'acord? Molt bé, aquesta és la forma en la qual funciona l'adverbi hai, que significa a més o, en cert sentit també. D'acord? Molt bé, continuem. Ara em podríeu dir, Joan, si fa un temps ens vas explicar que l'adverbi ye vol dir també.
igual que hi, que també vol dir també. Hi vol dir també i a més a més. I ye vol dir també. Quina diferència hi ha? Doncs és molt simple. Quan tenen significat de també, els diferenciem per això. Per exemple, hi té un subjecte que pot fer dues coses alhora, d'acord? Mentre ye té dos subjectes que fan una cosa alhora. Aquesta és bàsicament la diferència, no? Jo podria dir ella, suole fan, coma, hi, xile wan. D'acord? Un subjecte que fa dues coses. Us explico la traducció d'aquesta frase. Estic dient, suole fan. Ella va fer el menjar o va cuinar. Ella va cuinar. Suole fan. D'acord? Coma. Hi, xile wan. Hi, xile wan. I a més, va rentar els plats. D'acord? Un subjecte que fa dues coses. Però jo també podria dir tamen ye xile wan. Tamen ye xile wan. Què estic dient? Un subjecte plural, que són diverses persones, que fan una sola cosa. D'acord? Repeteixo la frase. Tamen, elles, ye, també, xile wan. Xile wan, van rentar els plats. D'acord? Ara introduirem la partícula gang. Gang. Gang és una partícula que va davant sempre d'un verb i que indica immediatesa. De fet, es tradueix com acabar de. Jo acabo de fer això, o tu acabes de fer allò, etc. I funciona amb una estructura molt simple. Aquí la teniu. Un subjecte més la partícula gang més un verb. Això assenyalarà que esteu fent una cosa immediata o que heu fet una cosa fa un moment, d'acord? Anem a veure algun exemple que ens traurà de dubtes, no? Jo podria dir ell, gang lai chali. Gang lai chali. Què estic dient? Ell, gang, acabar de, lai, venir, chali, aquí. Repeteixo. Gang lai chali. Estic dient, ell acaba de venir. De la mateixa manera, puc dir ell una altra vegada, gang, partícula que vol dir acabar de, li caitja, d'abandonar la casa o de sortir de casa. Gang li caitja. Estic dient, ell acaba de sortir de casa. Repeteixo. Gang li caitja. D'acord? I per acabar, un tercer exemple, una cosa que faci, per exemple, jo mateix, com ho diria? Wo gang, no? Wo gang, jo acabo de, Què acabo de fer? Wo gang, xie wan xin. Wo gang, xie wan xin. Anem a traduir-ho. Wo, jo, gang, quarto, wo gang, wo gang, xie wan, d'escriure, xin, carta. Podríeu dir també amb aquesta frase, bueno, si escriure és xie, per què diu xie wan? Això ho veurem més endavant. En xinès existeixen uns verbs que es diuen resultatius o completius, més bé resultatius, que són unes partícules que es posen al darrere del verb per dir que una acció està completada. En aquest cas, si jo dic wo gang xie wan xin, aquest xie wan vol dir que està, aquest xie wan vol dir que està escrit i completat, està acabat d'escriure, d'acord? Però això ja és una gramàtica més avançada. Bé, repeteixo per última vegada. Wo gang xie wan xin. Wo gang xie wan xin. Jo acabo d'escriure la carta. D'acord? Molt bé, continuem.
Aquest gang també té un altre sentit. El segon sentit, el primer sentit hem dit que era acabar de, però el segon sentit és molt similar, però és una mica o és un pèl diferent. El segon sentit seria el gang significant o just fa o únicament fa, d'acord? O just fa o únicament fa, amb un període una mica estret de temps. Bàsicament la gramàtica funcionaria, l'estructura gramatical funcionaria igual, no? Hi hauria un subjecte més gang precedint un verb més un objecte més una durada. D'acord? Això dit per mi sembla una mica complicat, però no ho és gens. Ara ho veureu amb els exemples. Jo, per exemple, jo podria dir 我刚认识他10天. 我刚认识他10天. Què estic dient? 我刚认识他, jo tot just fa que la conec 10天, 10 dies. Repeteixo. 我刚认识他10天. D'acord? 我刚认识他10天. 我刚认识他10天. Repetiu amb mi quan jo parli, d'acord? I així us aneu acostumant. Repeteixo l'última vegada. 我刚认识他, jo acabo de conèixer-la 10天, fa 10 dies. 我刚认识他10天. D'acord? Vinga, no hi ha més aquí. També podria dir, amb un exemple d'aquests, de just fa o únicament fa, jo podria dir 我弟弟, el meu germà petit, que hem fet abans l'exemple, us en recordeu? 我弟弟刚工作, acaba de treballar 半年, mig any. Com ho traduiríem bé, això? 我弟弟, el meu germà petit, 刚工作, aquest gang necessita anar davant del verb, 我弟弟刚工作, en aquest cas la traducció seria 我弟弟, el meu germà petit, 刚工作, tot just fa o únicament fa que treballa 半年, mig any. D'acord? Molt bé, continuem. Aquest gang que acabem d'estudiar també el podeu trobar amb la forma escrita o parlada també, gansai, amb el mateix sentit d'acabar de o just fa un moment o amb el mateix sentit que hem estudiat gang. Gang i gansai volen dir el mateix. Quina diferència hi ha? Doncs que l'estructura gansai necessita la paraula gansai més al final de la frase la partícula le. Recordeu que la partícula le pot significar o un canvi d'estat o un passat proper. Jo podria dir, per exemple, és molt fàcil, no us atabaleu, jo podria dir ell, ta gansai kule, ell fa un moment que ha plorat o que plorava. Ta gansai kule, veieu? Gansai necessita el le, aquest al final, que és un canvi d'estat. Vol dir que de no plorar ha passat a plorar, no? Ta gansai kule, d'acord? Wo gansai kandao tale, d'acord? Què estic dient? Wo, jo, gansai, acabar de, kandao, mirar, tale, amb ella. Què vol dir? Wo gansai kandao tale vol dir que aquest le és un canvi d'estat, kan no és mirar, acabo de veure-la, no? Acabo de veure-la, Jo acabo de veure-la amb ella, Aquest le és un canvi d'estat. Fa un moment que l'he vist, abans no l'havia vist, Repeteixo la frase. Wo gansai kandao tale, en tornareu a dir el d'abans, però si el verb can ja és mirar, per què li poses aquest dao? Can dao. És un altre verb resultatiu. Ja us he dit que és una gramàtica més evolucionada de la que estem estudiant, que ja ho veurem. Però indica que mirar i acabat de mirar. Can dao.
Repeteixo la frase ja per última vegada. 我刚才看到他了. 我刚才看到他了. Jo acabo de veure-la. D'acord? Molt bé. Pues, això és tot per avui. No us vull atabalar més amb més partícules d'aquest nivell. I recordeu, si podeu trobar amics que s'ajuntin al meu curs, pues, seria fantàstic. Molt bé. Fins la propera classe. Sei gent, o millor dit, ich will gent.